Bé, bona tarda. Mira amb l'hora. A les 8:15 hem d'acabar. Vale. Anirem ràpid. Aviam, no, agrair que ens hagi convidat a venir aquí a explicar aquest projecte o aquesta obra en la que portem ja molts anys treballant-hi. Encaixa aquí pel tema de les restes romanes. Nosaltres explicarem una mica tota l'operació de conjunt perquè s'entengui d'alguna manera globalment què és el que s'està fent a Sant Antoni, que suposo que molts de vosaltres ja ho sabeu, però no tothom. No? Per començar, el Mercat de Sant Antoni sabeu tots molt bé on està. Pels que no són de Barcelona o coneixen poc Barcelona, el Mercat de Sant Antoni està en una illa situada just davant del carrer de la prolongació del carrer Hospital, per tant, davant de la on hi havia hagut la porta de la muralla, que era la porta de Sant Antoni. Això vol dir que està en un emplaçament molt singular de Barcelona. Aquí veiem aquesta superposició, digués, de lo que és l'edifici del mercat amb la planta de la ciutat emmurallada i el baluard de Sant Antoni. Per tant, el mercat està literalment trepitjant el que és el baluard de la Porta de Sant Antoni i, per tant, és un edifici construït en la zona d'enderroc de les muralles, no? Que és una cosa que és bastant comprensible perquè, per tant, terrenys públics o terrenys municipals que són utilitzats per col·locar els primers grans equipaments de la nova, de la construcció del nou Eixample. Aquest és un gravat d'aquests tan coneguts del Vinagarde on es veu la porta de Sant Antoni amb el camí que surt, això és l'entrada a Barcelona, per tant, aquí, en aquesta posició d'aquí, és on apareixerà després el mercat. Aquest plano ja és un aixecament que fem al llarg del procés aquest que portem de fa molts anys de treballant en projecte i obra i moltes vegades modificant aspectes del projecte donant l'obra en funció de les decisions que s'anaven prenent. Vale. Des del començament del que hem treballat hi havia la sospita, o bueno, la sospita, se sabia que estàvem en terrenys del baluard, però aquí al costat s'havia fet un aparcament que no teníem notícia que haguessin tret res. Es van fer unes prospeccions i va sortir el mur del baluard. I més endavant també va sortir en part petites excavacions que detectaven que hi havia la contraescalpa. El baluard es va decidir d'entrada que es conservaria. La contraescarpa no es tenia molt clar en quin estat estaria de conservació, si seria un mur de pedra ben fet, per tant es va aplaçar a una decisió més posterior per saber què s'havia de fer. A mesura que es va començar a excavar l'edifici, evidentment van anar sortint les diferents capes, que jo no sé si cal que ara les anem recordant, però aquest plano d'aquí és una superposició de tot el que va aparèixer. Evidentment, en el terreny del fossat no va sortir res, però fora de la zona del fossat de les muralles i dintre del baluard sí que hi havia restes. Per tant, per capes van anar apareixent totes les restes que es van anar documentant, de la carretera que es va reconstruir, no? Després de l'enderroc de les muralles, quan encara es mantenia la meitat del baluard, després més avall, evidentment, va sortir doncs, el baluard i la contraescarpa, i després també la carretera medieval amb alguns restes o basaments de masos. Que tot això es va anar registrant, documentant, i el que s'havia de desmuntar registrava abans, algunes d'aquestes coses han quedat dintre del baluard, i es va prendre la decisió de que es conservarien aquest reste de les muralles. Amb tot això, també parlar de l'edifici, no? L'edifici del Mercat de Sant Antoni, sabeu que és l'edifici de Rovira i Trias i l'enginyer Cornet i Mas, és un edifici de finals del XIX, que ens construeix, que té molt d'interès a la seva planta, que és una planta que reprodueix la cantonada de l'Eixample, per tant,
és per entendre's la construcció en positiu del que seria el negatiu de mitja illa exactament amb les mateixes mides i l'octògon central és exactament el que és una cantonada de l'Eixample, per tant, aquí veiem una nau, seria un carrer cobert de l'Eixample i l'octògon és una placeta, cruïlla, de l'Eixample que recordem que s'estava començant a construir. Per tant, és bastant bonic que com a posició urbana aquesta idea tan simple d'agafar el que és la trama del futur Eixample i simplement amb un gir a 45 graus aconseguir la monumentalitat d'una edifici singular com havia de ser aquest gran mercat és d'alguna manera és una manera molt enginyosa amb molta eficiència de gestual diguéssim aconseguir aquesta singularitat, no? Que a més aconsegueix quatre espais públics al seu voltant, etc, etc. Situació a partir d'aquest mercat, eren tres mercats, això ja molts ho sabeu, hi havia el mercat del fresc a l'interior, el mercat setmanal de no tots els dies, però quasi tots els dies a la setmana al voltant del mercat, que és un mercat que es va traslladar d'uns encants a altres llocs perquè havia anat agafant molt cos amb una marquesina molt feixuga al seu voltant, el mercat aquest dominical també al voltant del mercat, sota la mateixa marquesina, que és aquest mercat del paper vell, llibres, etc, etc. Per tant, és un mercat que té una complexitat de programa que altres no tenien i quan nosaltres vam arribar-hi el que hi havia era això, l'edifici original del mercat destinat al fresc amb bastantes parades tancades i amb una certa decadència, diguéssim, perquè és un mercat molt sobredimensionat que per tant necessitava retrobar una mida que fos més competitiva comercialment i aquesta marquesina tan feixuga al seu voltant destinada als altres mercats i uns patis destinats a logística molt edificats, plens de magatzems, de cobertes, etc, etc. No? És això que veiem aquí. Clar, per tant, el mercat que coneixíem tots era aquest, era un mercat que pràcticament no li veiem quasi mai la façana, que sempre estava envoltat d'aquestes construccions perimetrals. El projecte que fa, jo us ho explico molt senzill, o sigui, col·loca dos mercats a dintre del mateix mercat, o sigui, dona mida nova en els passadissos, es manté sempre aquesta idea del panòptic, que és bastant bonica, que des d'un extrem del mercat veus tota la diagonal d'una mansana de l'Eixample. Per tant, en el centre, utilitzant el panòptic i el centre de l'octògon i el fresc, i en el perimetral, recorrent-lo en continu i recorrent les façanes, hi ha aquest mercat de circuit continu que és el mercat de l'encant, que són aquestes dues circulacions que aquí s'expliquen. I, per tant, els dos mercats, com veieu aquí, conviuen en el mateix espai, en el mateix aire, però sense estar una parada al costat de l'altra, sinó donant-se l'esquena, d'alguna manera, respiren el mateix aire del mercat. I al mateix temps, una de les altres intencions era recuperar les places com a espais públics que en aquest moment no hi eren, no? Perquè estaven ocupades, molt edificades i a més tancades cara a la ciutat, no només per la tanca, sinó per la tanca i la gran marquesina aquesta. No? Clar, tot això, a més amb un programa que havia de portar usos complementaris, com són comercials complementaris, supermercats, etc, etc, tota la logística, que vol dir càrregues i descàrregues, magatzems, càmeres, etc, etc, i aparcament. Això volia dir una excavació sota el mercat i que donés capacitat a tots aquests usos. Clar, a sota del mercat, per tant, teníem el que us he explicat abans, que hi ha havíem més o menys reconegut, diguéssim, que era el baluart i la contraescarpa, o sigui, això era el fossat, però a mida que es van excavant, després ja us ho explicaré, va aparèixer també les restes romanes, que era de l'antiga carretera que anava a buscar la traça mateixa de la Porta de Sant Antoni i el carrer Hospital, en va aparèixer un fragment en aquesta zona d'aquí, perquè era la zona ja fora muralles, perquè se suposa que el que estava aquí i havia sigut desmuntat en períodes anteriors. Aquesta és la secció, per tant, la secció del mercat és una secció molt ambiciosa, diguéssim, que té una planta soterrani per altres usos comercials important, una altra planta soterrani pels usos logístics que necessita alçada per tot aquest tema de càrregues i descàrregues, escombraries, etc, etc, que té
un altell en el perímetre i finalment una planta soterrània sota que està destinada a aparcament. Clar, com es fa això per fer compatible aquestes dues voluntats, que és per una banda han de reconstruir el mercat, mantenir l'edifici d'estructura de ferro, etc., en el seu lloc i poder dotar de tots aquests usos a sota, la decisió que es va prendre és una divisió molt clara en el nivell de terra i, per tant, entendre que això eren com dues obres, l'obra aèria, diguéssim, que és l'edifici del mercat, que a més és un edifici molt lleuger, no? que pesa poc, i tot el que passa sota, entendre-ho com una construcció nova que està dividida per una gran llosa postassada i que adquireix la seva pròpia una estructura que és independent de la geometria de l'estructura del mercat. Per tant, l'estructura de sota s'organitza amb la direcció de la trama de l'Eixample i aquesta llosa, gran llosa, és la que d'alguna manera està recolzant el mercat original i traspassa l'estructura del mercat, que en aquest cas agafa les diagonals de l'Eixample, en aquesta nova estructura. Després el Pere Joan. Tot això es fa a través d'aquesta llosa que a més independitza la part aèria de la part soterrània amb una càmera on es poden fer totes les recollides de desaigües, etc., serveis de la part superior. En la planta soterrani, per tant, aquesta planta primera soterrània que és aquesta que es dedicava, que anava destinada als usos comercials, al anar apareixent totes aquestes diferents capes de la història de la ciutat, es decideix finalment deixar tota aquesta zona d'aquí, això que estem assenyalant d'aquí, que és de la contraescarpa, la zona del baluar en la que ja no s'hi havia excavat a sota, per tant, permetre una mena de carrer soterrani que creua l'illa d'aquesta manera, que entra des del carrer Urgell i surt pel carrer Manso, trepitjant la cota del que havia sigut l'antic fossat, perquè, bastant per casualitat, de fet, la cota d'aquest soterrani menys 1 coincideix molt, tot i que el fossat tenia pendents i, per tant, no tenia una cota única, però coincideix força amb el que era majoritàriament la cota de l'antic fossat de la muralla. I en aquest punt d'aquí és la zona de la carretera de les restes de la Via Augusta que d'entrada a Barcelona que es decideix mantenir. Això es decideix mantenir en un moment en què tot estava ja molt avançat, el programa, les hores començades, i hi va haver-hi una certa aturada, diguéssim, i què fem, no? Què fem? Deixem d'excavar, no fem els soterranis, aturem el que s'ha estat fent fins ara, es disminueix el programa, es canvien el sistema d'accessos i de funcionament i finalment es pren la decisió de mantenir aquesta zona de la Via Augusta en un punt en què es creua amb un eix de centuriació, que és aquest eix d'aquí, mantenir el fossat i aquesta zona de la Romana s'estintola i es continua excavant per sota. De la mateixa manera, això després ho explicarà el Pere Joan, de la mateixa manera que també s'estintola la contramuralla. O sigui, el baluart no s'excava i, en canvi, aquests dos elements es mantenen al seu lloc, però excavant per sota. I, finalment, per obtenir aquest espai, que serà un espai de caràcter molt urbà, de multiús, que estarà obert a la ciutat, que es podrà creuar i des del qual s'accedirà a tots aquests altres usos comercials i usos veïnals que queden situats en la planta soterrani. Això és una vista aèria on es veu aquest pas. I aquestes són imatges de com està ara aquest pas per sota del mercat, d'alguna manera caminant el que era l'antic fossat de la muralla. Aquesta és l'entrada des del carrer Urgell, un fragment de la contraescarpa, que després aquí hi ha una part que evidentment s'ha tallat i desmuntat per poder donar accés a la resta de planta comercial, i aquesta és l'altre costat, és la punta del baluart amb la sortida cap al carrer Manso. Això és també imatges del fossat. Què passa amb les restes de la Via Augusta? Les restes de la Via Augusta estaven en una cota intermèdia, així com he dit que la cota del fossat era aproximadament aquesta cota d'aquí terra, del terra aquest de la menys 1, el terra de la Via Augusta estava en una cota intermitja entre la cota ciutat i la cota de la planta menys 1,
però encara, encara donant alçada com per poder ser visitat. No? I al ser unes runes, unes restes molt més fràgils, perquè així com la muralla i la contraescarpa són parets de pedra, d'alguna manera poc fàcils de mantenir o fàcils de conviure amb la vida del dia a dia, les restes romanes, que són l'empedrat de la carretera, més bases funeràries, restes d'incineracions, inhumacions, etc., això havia d'estar tancat en un recinte i tenir un tractament més museològic específic, diguéssim. No? Per tant, aquí es farà un recinte que es podrà accedir des del carrer, això és la fotografia del paviment de la Via Augusta, aquí comencen a veure les bases funeràries, aquesta traça que es veu aquí és una mena com de riera o canalització que és aquesta que coincideix amb una línia de centuriació romana. Per tant, aquí hi haurà un recinte que serà d'aquest estil, o sigui que hi accediràs des d'una escala que s'hi entra des del carrer Borrell i des d'aquí podràs visitar totes aquestes restes amb un tractament de vitrines i d'exposició de tots els elements que s'han anat trobant en aquest lloc un cop restaurats. No? Aquest és el punt des d'on s'accedeix, això és el carrer Borrell, i des d'aquest punt hi haurà una escala que donarà i un vestíbul que donarà accés en aquest recinte romà i que tindrà un tractament més de museu. Continua tu, Pere Joan. Vols? Passo. Es pot? Tu creus que arribes? Bé, això es podria acabar aquí, però dèiem que com que teníem una mica més de temps, ara jo crec que té sentit, no?, que hi hagi una... I crec que és una conclusió que avui a l'estona que hem estat al Congrés, aquesta visió, per una banda, com de proximitat, de que les coses depenen molt de la distància a les que les mirem. I, per tant, hi ha distàncies properes o llunyanes que ens fan veure coses diferents i que després... els temes de patrimoni, d'intervenció, sempre hi ha, afortunadament, aquesta visió molt més pluridisciplinar, de col·laboració, en el que diferents disciplines tècniques permeten com avançar. Per tant, aquesta és una prolongació sobre una visió més propera, probablement, i d'una visió més de com les coses s'acaben resolent. Una és com la coberta, l'espai, la geometria. De fet, la coberta, que està actualment és finalista, perquè a més això, com que ho anem fent per fases, la coberta ja es va executar fa uns anys, i veieu, per tant, aquesta geometria, que és una geometria realment molt precisa. El Rovira i Trias executa aquest edifici amb una part d'aquesta relació urbana, és realment, hi ha una transició de les cobertes que tenen la mateixa mida que un carrer cap a aquest octògon central i l'elevació, és tota la configuració de les petxines, és d'una gran rigorositat i bastant bonic com es van geomètricament conformant i trobant amb tots els aiguafons, les entregues, tots aquests temes de la construcció de la coberta, són bastant bonics i ens remeten a la geometria, a l'estructura i als pilars. De fet, és un exemple d'estructura del ferro molt notable a Barcelona, i que segurament el pilar de ferro, deixeu-me fer també aquest èmfasi en el material i en la visió propera, aquest pilar de ferro i tot el que significa, diguéssim, en l'edifici, que és al mateix temps és suport i és baixant, perquè com sabeu la fossa amb aquest percentatge de carboni, les aleacions permeten la no oxidació i per tant els pilars aquests funcionen des de fa 150 anys, diguéssim, al mateix temps com a desguàs. Semblava que mantenir això era poc menys que imprescindible perquè ens remet a la qualitat de l'edifici més autèntica, que un mateix element serveix una cosa que probablement posaria els pèls de punta avui en dia amb els codis tècnics, però és realment com funciona l'edifici. Això vol dir que si mireu aquesta peça amb T, aquesta peça, diguéssim, que aquí està en vermell, i que és la que fa la transició del pilar en aquesta filigrana que emmarca tota la ceràmica i que, a més, lliga amb la canal. Una canal de fossa que és al mateix temps recollida d'aigües i
rigiditzador horitzontal d'aquests pilars. Per tant, estructura i sistema de desguàs queden absolutament vinculats amb una mateixa peça. Això també potser com lògicament era la peça amb més problemàtica, és la peça que recull els esforços de les encavallades, el punt de transició, és el punt on la unió amb cargols a la part inferior, perquè a més la fragilitat de la fossa, els esforços tallants, havia provocat que 23 o 24 peces d'aquestes estiguessin fracturades. Per tant, és la peça que més pateix i és la peça que d'alguna manera es vam obligats a refer. Això, encara afortunadament, hi ha unes fundicions a Olot que permeten, diguéssim, tot un procés bastant bonic, aquest del motlle positiu, negatiu, aquesta diguéssim, anar també aquest tema, no?, de les dues, del ple i el buit, algo també com en el mateix codi del mercat, permet aquesta reconstrucció fidedigna d'aquestes peces i la seva restitució, diguéssim, mimètica d'aquests. Tot això, un cop restituïdes, però ve el moment de com, a més, aquesta peça que és baixant, que és diguéssim, que és estructural, que tenia el seu suport en els fonaments, ha de donar lloc, ha de transferir-se en aquesta llosa postassada de 1,20 m de cantell, que té una topografia, una geometria pròpia, que ve a recollir les pendents de l'Eixample, per tant, una llosa que té aquesta importància al cantell, que s'executa per 18 o 19 fragments, transferint cadascun d'aquests pilars a la llosa i que, com veieu, es fa amb un procediment també metàl·lic. Hi ha aquesta idea com del ferro, que és un material que crec que està bé, que és recurrent, no? El mateix edifici és un exemple del ferro. Després veurem com l'estructura del ferro també té un paper important en la pròpia ampliació de les plantes soterrani. L'edifici es fa, aquí veieu les sortides dels baixants, no?, dels pilars, en aquesta connexió que posteriorment quedarà, diguéssim, no?, just en aquest espai, no?, de recrescut i sortirà. Per tant, la llosa no és forada, la llosa és la nostra coberta i tots aquests recrescuts, d'una manera senzilla, com a enconillers, com uns recrescuts, uns reblers sobre la llosa estructural, permeten conduir totes les pendents del mercat, seguint la topografia natural, a buscar, com dic, els desguassos del carrer. Aquesta visió propera també és la que ens porta, i també el Pilar, en aquesta relació amb les ceràmiques. Una fotografia de l'existent, unes ceràmiques molt, molt boniques. El mercat és, de fet, dels primers edificis en què la ceràmica s'utilitza d'aquesta manera industrial, pel Magí Fita, amb aquesta voluntat. Estem uns anys abans de l'Exposició Internacional de Barcelona, aquesta visió més l'aplicació d'una manera sistemàtica, de producció més, no?, més seriada, i aquesta visió que semblava en principi, que dius no està malament, és quan t'hi acostes, la ceràmica té problemes, està escardada, té problemes de conservació i ens obliga, en molts casos, a la seva substitució i reposició, diguéssim. I veieu que és una ceràmica que un cop també arriba en aquest zoom, té un nombre considerable de peces diferents, la peça d'esquerres, de dretes, la triple, la doble, la de baix, tot això, i té un diferent nivell de conservació en funció d'en quin lloc estructural estava situada, i les parts de baix han estat molt més malmeses que les parts superiors, tota aquesta, i per tant dona lloc a una detecció i coneixement de quines són les peces que són aprofitables. En aquests moments, el pati d'Urgell es reconstrueix amb tot de peces originals, per diguéssim, provinents del propi mercat, mentre, per tant, hi haurà un dels quatre patis que serà, diguéssim, actualment ja hi és, reconstruït amb peces provinents del propi mercat. La construcció, per ella mateixa, representa un seguit de fases complex i que també quedarem curts de temps, no? Però que també és interessant perquè comença amb aquesta execució de les pantalles, unes pantalles molt fondes i que representen una despesa i un esforç enorme i que ens sembla que tenien dos intencions. Una és la de provocar els menors assentaments possibles, les finques veïnes, finques properes i amb parets mestres i algunes no en un estat
fantàstic, la qual cosa la profunditat d'aquestes pantalles de moment i el seguiment després dels temes de Barcelona, el Carmel, els processos d'auscultació són molt rigorosos i tot el seguiment d'aquestes dels assentaments a les finques colindants han anat relativament o segons el que s'esperava. L'altra raó era un tema de nivell freàtic, d'evacuació d'aigua freàtic i que la inca d'aquestes pantalles amb unes capes impermeables de margues permetia, com està ja arribant a comprovar-se, una molt petita evacuació d'aigües provinents del freàtic. Per tant, pantalles, 24 elements de piles piló, uns elements que es van construir des d'executar des del nivell de planta baixa, perquè un cop amb les pantalles perimetrals que portaven geotèrmia, això també tampoc hi entrem en molt detall, però tenien aquesta, ja que es representava aquesta despesa i aquest esforç, la temperatura del subsol a través de l'aigua i de les caonades que estan dins de les pantalles permetrà que la despesa energètica, tota la climatització del mercat, es redueixi molt perquè prendran aquesta temperatura que és bona tant a l'hivern com a l'estiu pel clima. Aquí veieu el procés i l'escala d'aquests, una altra vegada, pilars de ferro. No? Aquests 24 pilars de ferro construïts amb tecnologia d'obra civil, amb aquestes amb camises de ferro, després el que és el fonament, el piló té 2 metres de diàmetre, mentre que l'encamissat dels 15-16 metres que funciona com a pilar té aquest metre de diàmetre. Els centradors faciliten, permeten que no hi ha, o que el desviament d'aquests elements sigui mínim. Per tant, es controla que des de dalt la verticalitat d'aquests elements se'n garanteixi. Els elements de les pantalles amb la geotèrmia incorporada, les caonades d'aigües que juntament i lligades a l'armadura s'introdueixen en el mercat, arriben amb aquests 14 metres de longitud i per trams es van introduint perimetralment a tot el que és previ, diguéssim, a el que seria en aquesta fase encara molt poc visible a el que representa després la part més èpica, perquè un cop construïda la llosa i les pantalles ve l'excavació, l'excavació que permet el contacte i poder treballar més a la vora després de construir la llosa, com us deia, que per trams es tintola els pilars que ja els hem vist abans, no? Que un a un els seus fonaments són transferits en aquesta llosa postassada i es comença l'excavació en aquesta visió més, no, més, diguéssim, de contacte amb el terreny, de trobar-te llavors la contraescarpa en el seu dimensions i estat real amb aquests plàstics que és la protecció de l'encofrat de la llosa contra el terreny i que es van negar a retirar-los perquè es volien cobrar molts diners i doncs deixa'ls en els plàstics i van quedar com una imatge de day after que ja anava bé i que fins fa poc temps, de tots, la llosa té un caràcter molt bonic, el seu acabat, aquest contacte d'encofrat amb el terra, i acaba donant com una textura que ens sembla molt, bé, molt, molt expressiva. Tot això, després, com explicava abans la Carme, es va haver de decidir quins fragments s'estintolaven i cada procés d'estintolació, quan torno a aquesta idea de quan tu mires, no? La contraescarpa, per exemple, en els seus fragments rectes és un mur, un mur autoestable, mentre que quan a la part corba s'aixeu i passa a ser construïda sobre el talús. Per tant, és un element que s'aprima, eren molt intel·ligents, a la corba no giraven en el mateix gruix, aprimaven i la peraltaven. Això vol dir que és un element que no és autoestable i que si un el desproveix de la seva, de que ja no és un mur de contenció, li treus les terres, aquesta suportació requereix primer d'una suportació vertical i d'uns micros que per la part, diguéssim, posterior també lliguessin. El procés, diguéssim, de sustentació vol dir tot això que esteu veient, no? Amb aquestes fases, els micropilons, buscar uns fonaments i tenir-la sustentada des del nivell inferior, aixecada, fins que les plantes, diguéssim, finalistes del mercat puguin arribar. El mateix que l'altre fragment de contraescarpa, el que era, diguéssim, el que és autoestable i que va requerir, sense la part posterior, tot això
Després veureu que representa que és d'un gran interès, perquè el poder-t'hi acostar en aquests elements, el poder, diguéssim, finalment, els talls que els hi hem fet en alguns punts, no?, per poder provocar i els accessos, les evacuacions, són talls que són seccions molt explicatives de l'element. És a dir, que al final la secció també es converteix en un element pedagògic del propi element. Vol dir que en algun moment la situació era arribar a la cota finalista, a la cota més inferior del mercat, i tenir l'element de la contraescarpa a 12 metres d'alçada, suspès. Tot això avui en dia ha tornat amb les plantes a arribar al seu nivell, s'han transferit mitjançant uns gats hidràulics i amb relativament pocs moviments, molts pocs moviments, a garantir-ne la conservació sobre la cota real del nivell del fossat de les muralles, un espai que ja existia. De fet, això no s'ha bellugat. Està al mateix lloc i la forma del fossat és la forma que tenia en el segle XVII, la mateixa forma que simplement traient les terres avui. Aquestes imatges que en el seu moment això va donar molta visit, perquè realment era molt espectacular, això no està així. Per tant, això ja ara està com a... veureu alguna fotografia finalista, no? Però ja no està penjat, està penjat, però ja sobre els nivells definitius del formigó. Però jo com a lo que anava, no? Tot aquest procés espectacular i complicat també sembla que des de la mateixa intervenció està bé explicar-ho. El cosit i la transmissió en els fonaments de la contraescarpa, sempre intentant una respectar que el nivell públic de circulació fos aquest nivell aproximadament del fossat i que després totes aquestes intervencions fossin per sota del nivell vis de la contraescarpa, és a dir, en el nivell dels seus fonaments, en aquells llocs que no tenien una intenció de ser cara vista. Això avui en dia, per tant, i d'acord amb els arqueòlegs i amb els restauradors, estem proposant de mantenir aquesta situació que quedarà visible, quedarà expressiva. S'intentarà que el propi espai expliqui en la situació i el procés, i si ens acostéssim més encara veuríem els petits elements que han permès introduir el graut, tot el, diguéssim, aquest procediment de transferència i de reompliment i de sustentació, finalment té tota una explicació i unes restes que creiem que el més didàctic és la seva visibilitat. També de manera, abans parlàvem de l'espai de Via Augusta, la centuriació, aquest espai, no, de fita i de rec, no, d'aquestes peces, que també d'una manera similar, bueno, similar amb un procés també de micropilotatge, decidir primer quina és la part de comú acord, no, amb tots els especialistes, amb els arqueòlegs, i quina era la capacitat, aquesta atmella, no? Aquesta atmella que... I també una altra vegada sustentada pels propis pilars que abans explicàvem, aquests dels centradors, aquells que tenen tot el recorregut, i que amb totes aquestes dimensions i mitjançant uns calaixos i un sistema hidràulic empleat en tecnologia de mines, eren capaços d'introduir-se... Per aquí passen les instal·lacions, no n'hem parlat gaire, però hi ha unes galeries perimetrals que la Via Augusta interromp, i per tant el sistema de sustentació del fragment de Via Augusta és al mateix temps garanteix la no interrupció de totes les xarxes que haurien de garantir la seva continuïtat per sota també d'aquest espai. Els calaixos són al mateix temps sustentació i continuïtat de les instal·lacions. Finalment, l'arribada a la cota inferior i la pujada amunt de les plantes, on tot això ja ha passat fa mesos o fa algun any, i en aquests moments, per tant, estem... Això voldria explicar, no?, aquestes situacions on el tall de disc d'alguns d'aquests elements són capaços com d'explicar-se, per exemple, les tongades de molt més del seu caràcter constructiu, no?, les tongades de treball, les diferents tipus de pedra amb una banda o l'altra, la secció es converteix també en un element capaç de caracteritzar en aquesta visió més propera i on... diguéssim, la síntesi, no?, del material ajuda també a comprendre la intervenció i el projecte i el coneixement inicial. I res més, gràcies.